com estan? Benvinguts al nostre espai, l'entrevista, un espai que avui dediquem a un balanç municipal important, i ens trobem concretament a l'Ajuntament d'Alzira amb l'alcalde de la ciutat, Diogo Gómez, perquè, com dèiem, ell serà qui avui ens contarà com estan sent aquests dos anys de legislatura, perquè, alcalde, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Com jo deia avui, gràcies. Ens porta així aquest balanç perquè estem a l'Equador, podríem dir, quasi, quasi. I, per tant, preguntar-li en primer lloc quina valoració fa vostè des que entrà l'any 2015 a l'Ajuntament fins ara. Sabem que la recta final ara queda el més important, però... Sí, bueno, queda l'important, però jo crec... hi ha una... Crec que és... L'altre dia vaig escoltar el conseller de Transparència i Participació que parlava d'una frase de la novel·la d'Eco, d'Humberto Eco, de Nom de la Rosa, que parlava que els monjos tenien por al dimoni de migdia. És a dir, no al... Vull dir, el sí, el dia, l'amanecer o el crepuscle, on està la dificultat és quan el sol està dalt del tot, això és a migdia, on hi ha, després de dinar, la siesta, i això és el tema del pecat, no? Vull dir, bueno, no és una comparació ni aquesta idea, però bueno, estem a migdia, sí, i ara hi ha un dimoni, punt. No? Estem ahí en aquest punt. Tant de vegades no és aquest dimoni, no? Perquè, clar, nosaltres aterrarem farà... ara dos anys, ara el 13 de juny farà dos anys del meu anomenament. Evidentment, tingueren que veure el que teníem i com podien gestionar-lo, aterrar, tornar a repetir, organitzar el govern d'aquest tripartit, molt divers, evidentment. Les primeres accions dels 100 primers dies també són importants, veure la gestió econòmica, com el teníem, i sobretot pues, la base del govern d'aquests dos anys s'ha passat en una línia d'actuació que nosaltres sempre hem defensat, no? Des de la visió de la participació, i per això, per exemple, tot el tema de la Carta Ciutadana i de les assemblees ciutadanes de participació, el tema de la transparència, el portal de transparència, que tot el món sàpiga el que està passant en l'Ajuntament, el que cobra l'alcalde, els regals que pugui tindre l'alcalde, no? O l'equip de govern, la seva agenda, tot això és transparent, o tota la visió de la contratació d'obres que se pugui fer, licitar-les d'una forma també com diu la llei, que no hi hagi ningú enxufisme ni ningú amiguisme, que jo crec que això és important, i aquesta gestió positiva pues, la veiem pues, en fet com per exemple el tema de la posada en funcionament de la clau, de l'oficina d'atenció al ciutadà o de l'oficina d'habitatge per atendre aquestes qüestions, o hi ha una qüestió de la participació i de la gestió com puguen ser les activitats de treure la gent al carrer. Recordem recentment les activitats en el parc de l'Alquenència, del Nanofest o de la Biosfera, o de les activitats d'art al carrer o de la cultura o de les festes, que jo crec que marquen aquesta visió de preocupar-nos per la visió del futur de la ciutat en aquest present tan complicat com és la meitat de la legislatura, perquè és ara quan està el sol de migdia. Així és. Alcalde, preguntar-li també que s'ha treballat molt en l'àmbit social, suposo, perquè quan vosaltres entràreu també hi havia una situació, veu que amb el pas un poc del temps la situació ha anat millorant, parla un poc de la situació dels veïns i les veïnes d'Alzira, està sent ja, comença a ser un poc més fàcil tota aquesta gestió de polítiques socials? Jo crec que nosaltres quan entrarem en la visió, nosaltres entrarem i continuem pensant que l'important són les persones. Recordem que les primeres actuacions nostres va ser de que els xiquets i xiquetes que necessitaven pogueren tindre menjador durant l'estiu, avançar en l'escoleta d'estiu dels nostres xiquets i xiquetes a finals de mes de juny, només acabar l'escola juliol i agost. Val? I continuem fent aquest esforç perquè el primer són les criatures, els xiquets i xiquetes que puguin estar atents. Després, les persones majors. Això és un tema també de treballar tota la política d'envelliment, no?
encara tenim que fer coses, com per exemple la creació d'un voluntariat de la nostra ciutadania perquè pugui atendre a les necessitats de les persones majors, que pugui també descarregar a les famílies tan dependents d'aquesta situació. Encara tenim molt que fer perquè encara la nostra ciutat té mancances d'atenció a la nostra ciutadania. Continua havent un índex de prou alt, no dels més alts, perquè després de la ciutat de València, la ciutat que ha millorat el tema de l'ocupació a la província ha sigut Alzira, però encara els índexs són alts comparativament, per damunt del 20%, són índexs de desocupació complicats, i això hem de continuar treballant. I els nostres serveis socials, posar-les més recursos, tots els recursos possibles, perquè les nostres residències d'atenció als majors estiguin en les millors condicions, per a que d'alguna forma tota la visió de les ajudes de beques assistencials o de les necessitats que encara són o d'atenció a la vivenda tinguin continuïtat. Hem de continuar posant en el centre de la política a les persones. En aquesta línia, alcalde, jo voldria preguntar-li per una qüestió que està d'actualitat, que ha sigut una decisió que ha pres l'equip de govern i que vostè ha dit en moltes ocasions que venia recollida en el programa electoral, com és la de donar-li prioritat als vianants, a les persones, en els carrers d'Alzira. En aquest cas, parlem del carrer Benito Pérez Galdós, on l'equip de govern està portant a terme un projecte molt ambiciós i que també ha alçat algunes veus en contra, alcalde. És normal. És a dir, aquests canvis són canvis importants, però és que, clar, nosaltres no hem vingut així, i aquest equip, aquest tripartit, que per cert és complicat de gestionar perquè la diversitat és complicada de gestionar, però bueno, hem de fer equip, hem de treballar des de la valentia que suposa, doncs clar, nosaltres no anem a continuar fent el que estava fent-se fins ara. Hem vingut així per a millorar la vida de les persones, per a millorar la ciutat i per a voler una ciutat de futur. I la ciutat de futur és que les ciutats de futur passen per una visió que és claríssimament, és no tant de cotxe en les ciutats. Pensem que en aquests moments tenim un parc mòbil de vehicles a motor de més de 30.800 vehicles. Imaginem-nos que tots els vehicles d'Alzira hi siguin a la mateixa hora i a la mateixa vegada, col·lapsarien totalment no sols la ciutat, sinó que serien tot el terme i possiblement arribaria la cua hasta l'autovia o hasta l'autopista, no ho sé, però col·lapsaríem el tema. És una visió molt catastròfica, però és una imatge que nosaltres hem de tindre en compte i sobretot hem de reduir la emissió de la contaminació, hem de millorar la salut de les persones, hem de millorar l'ocupació de la ciutat, val? Que la gent siga una ciutat més amable, i això passa pues, per fer canvis en la mobilitat i canvis en la infraestructura urbanística de la ciutat. Bueno, i si no les fem, pues, evidentment pues, nosaltres passarem inadvertits, inadvertits en les polítiques que volem fer de millorar la ciutat. I això és el que estem fent, i això és el que hem explicat des del principi de la legislatura. Nosaltres, en tota la visió d'una ciutat, d'un pla de sostenibilitat integral, ja parlàvem de que era necessari millorar la mobilitat, col·locar a les persones en el centre de la ciutat i millorar els arbres, tindre una ciutat més bonica, per dir-ho d'alguna forma. I això ho explicarem perquè en la nostra primer projecte era al voltant del tema de la plaça. Clar. Quan se nos acusa del tema dels aparcaments, claro, nosaltres no anem el plantejament que hubiera passat en aquesta ciutat, clar, nosaltres no volem fer ni passat ni futuribles que no siguen, sinó en la realitat aterrar, és a dir, que hubiera passat en aquesta ciutat si hubiera tingut un pàrquing, públic, si hubiera fet un parc públic quan se va remodelar la plaça Major, com a altres ciutats, claro, seria una ciutat totalment distinta, no? Bueno, però tenim que acoplar-nos a aquesta realitat. I el tema del paquet Benito Pérez Galdós, Hortes Frares i Piletes és un paquet que no se pot tancar, no se pot disgregar, perquè va conjuntament, perquè són artèries bàsiques de la ciutat. Aleshores, el tema és que nosaltres la millora que estem fent, pensem que evidentment en un principi va causar problemes en el tema d'aquests dos mesos que van a fer les obres, però que al final se van a veure els millors resultats per a la ciutat, i sobretot pensant que aquestes
reformes, aquestes obres, pues van a millorar per a tots els alsirenys i alsirenyes. Jo crec que al final, pues el que va passar en la plaça, o el que ha passat en Sit, que la gent en principi era molt, molt reàcia a tot tema, però que al final la gent valora positivament el tema. I torno a repetir, no hi ha cap ciutat en el món que tinguin darrere una visió tan important com el sea de crear la peatonalització i d'ocupar els ciutadans, els vianants, els carrers. Alcalde, es reunireu amb els comerciants per buscar mesures que ajuden a pal·liar possibles efectes que tinguin aquestes obres? Per exemple, parlant amb ells, ells diuen que es podria potenciar tal vegada la zona blava, carrers adjacents, facilitar... Això està fent-se, sí, s'ha estructurat el tema del tema dels aparcaments en zona blava. Anem a mirar el tema dels bonos en els pàrquings públics de la zona, el tema de la càrrega i descàrrega. Tenim càrrega i descàrrega en la plaça, en Reis Catòlics, en el carrer del Bailem, hem habilitat també zona de càrrega i descàrrega, però anem a millorar, és a dir, quan els veïns han dit no podeu posar aparcaments en ordres flares a l'altura del centre de salut. Ahí té que haver càrrega i descàrrega, i bueno, pues lo hem fet, millorarem si podem també, que anem a fer-lo, en les voreres del tram de Reis Catòlics, entre Hort de Frares i Colmenar, perquè clar, aquestes voreres són estretíssimes, i ara és cert que n'hi ha més trànsit, però anem a millorar aquest tipus de coses, a poc, i qualsevol incidència. Nosaltres no volem crear conflictes en la ciutat, totalment equivocada la gent que pensa així, nosaltres volem millorar la ciutat, i això jo crec que és important de tindre en consideració, i també és evident que durant aquest període d'obres i tal va haver... va baixar a nivell comercial el tema de les vendes perquè van haver obres, per això ho fem ara en estiu, juny i juliol, pensant que després, en agost, setembre, puguem arreglar Hort de Frares i que tinguem l'estructura comercial ja organitzada a pleno rendiment i en marxa, i la visió de futur ja organitzada per a Nadal. En Nadal jo crec que veurem ja la visió de l'estructura d'aquesta zona. Alcalde, també aprofitant, està comentant el tema de canviar la ciutat, apostar per aquest model que des del primer moment el govern municipal va manifestar que volia per Alzira. En aquest sentit també es va aprovar recentment una ordenança, el ple, per a regular un fet que fins al moment no estava regulat, com és l'ocupació de la via pública, les terrasses, cadires i demés dels restaurants, bars, hostalers. En aquest tema, alcalde, un poc quins són els objectius i també... Mal. Saben que també ha hagut una preocupació per part dels hostalers sobre... Vos han demanat temps per poder un poc dur a terme aquestes mesures. És quan la línia del que està dient de la necessitat de deixar-se de fer propostes que després no se complissin, o promeses que després no se complissin, per a poder fer accions que realment van a incidir en la millora de la qualitat de vida, no? I una de les accions és el punt de partida, quin és? Bueno, el punt de partida el coneix tot el món. És a dir, terrasses i ocupació de via pública en un cordell i en quatre fustes, o en un canyís i un plàstic, en llocs que ocupen vials que d'alguna forma entrebanquen la circulació de les persones, en llocs que ocupen més espai del que toca, la visió de l'amabilitat dels establiments queda reduïda totalment a, d'alguna forma, a no tindre un perfil propi d'una ciutat moderna. Tot aquest tema està ahí en el punt de partida. I mai s'havia fet una ordenança tècnicament que regulara i que estructurara aquesta visió d'imatge, de poder facilitar la relació entre un comerciant que té un negoci com és els bars i restaurants i els ciutadans. Val? Què passa? Que l'únic que tenim era una ordenança fiscal de pagar per ocupació de pública. Aleshores, era necessari tindre aquesta ordenança. Com anem a fer-lo? Nosaltres hem creat una proposta inicial, val? Diu, no, és que no s'ha consensuat. Bueno, és que aquesta és la proposta inicial. Nosaltres hem parlat amb els nostres tècnics, hem vist aquestes ordenances, hem parlat amb l'OMCE, perquè l'OMCE ens diu, ale, senyor alcalde, tinga vostè totes les incidències que nosaltres anotem en la ciutat de que molesten el tema de que la gent puga circular en normalitat i sobretot
la gent deficient i la gent que té dificultats. Bueno, és que n'hi ha quantitat de, i tot el món ho sap. Val? Aleshores, això ho hem d'alguna forma plasmat en una ordenança inicial, hem parlat amb els hostalers, els representants, i hem dit, anem a veure, anem a donar més termini, no un mes, sinó dos mesos, per a poder parlar i tancar aquesta ordenança. Creem una comissió tècnica dels representants dels hostalers, totes les deficiències que determinin i tota la visió de complicitat amb els nostres tècnics. Mirem de consensuar i d'arribar a acords. I després, puntualment, valorarem incidències concretes. I, una vegada aprovada aquesta ordenança, plantejarem una ordenança fiscal de pagaments que intenti també tenir en compte les inversions que se puguen fer en millorar les terrasses. Clar, perquè una persona diu, jo tinc una terrassa, però és que si ara vostè me diu que tinc que canviar el toldo perquè siga inòfugo, val, pues és que això és necessari, però això me costa no sé quant, jo he fet una inversió de no sé quant, i ara tinc que pagar la terrassa, un momentet, mirarem el tema de que vostè en dos anys puga fer aquesta inversió o compensar-li quan tinga que pagar l'impost fiscal d'ocupació que puguem ajudar-li. En aquesta línia d'actuació estem treballant, les hem dit a representants d'Australia i jo llanço així aquesta idea de tindre un poquet de calma en aquest sentit, valorarem puntualment, clar, és que jo tinc així una terrassa i resulta que així jo acabe de... Un momentet, és que este color, és que esta... No? Anem a intentar fer uns criteris, un marc general i després mirar puntualment quines són les necessitats que tenen els nostres hostalers. Alcalde, aquests són alguns dels temes d'actualitat que jo li he preguntat, però ara sí que m'agradaria, tornant un poc al motiu que ens porta avui ací, que és el balanç, preguntar-li sobretot i principalment quins projectes o quines van a ser les prioritats de cara a eixa recta final, per dir-ho d'alguna manera, dins la legislatura. És a dir, en aquests pròxims dos anys, quines són les prioritats o projectes que es duran a terme, alcalde? Bueno, jo crec que va ser un important... Jo crec que aquesta ciutat ja ha vist que hem fet coses, val? D'alguna forma per dignificar la vida de la ciutat. Per exemple, m'explique, els veïns de Felipe II o de José María del Pico des de l'any 82 no havien vist arreglar les seues voreres. I la gent en els carros tenia que baixar de les voreres o una cadira de rodes. L'accessibilitat, el rebaixo de voreres, tot això se va fent per millorar el tema de la ciutat, no? Jo crec que la qüestió ara de la reforma del tema dels invernals i del tema d'aigües potables, jo crec que també la millora d'aquestes coses, també se van fent coses perquè a la fi la ciutat funciona, és a dir, tots els dies encenen les llums, s'agranen i per això no farien faltes polítics. Està claríssim. Però tinc falta per a, d'alguna forma, tindre idees, projectes que puguin, d'alguna forma, donar a conèixer quina és la realitat de la ciutat i millorar la vida de les persones i que en un futur se vega reflectit i se millora. Jo crec que, per exemple, tenim la capacitat d'inversió. Ara, aprovat ahir el pressupost general de l'Estat, podrem gastar-nos el superàvit que tenim de pressupost, que són 1.600.000 euros, per a fer coses, no? Al més, les ajudes que tenim de Diputació, del Fons de Cooperació Municipal, també és important. És a dir, que anem a continuar treballant en inversions, no grans obres faraòniques, val? Les quals no tenen una rentabilitat, com a obres més grans, pues, avançar que... però no ho fem nosaltres, perquè van a tindre l'ajuda de la Generalitat, el canal obert de les bases, que serà una realitat en el que queda d'any, per a definitivament que no s'inunden el barri de les Bases per el barranc del Camí l'Arena. Ja hem aconseguit alguna cosa, però hem de fer el d'això. Hem de continuar en el tema de mirar a veure si podem anar a l'estructura del retén de la policia, anant a poc a poc, si des de Conselleria se posa ja el projecte que sembla que s'ha licitat per a fer la Ciutat de la Justícia, ahí on està la locomotora i poder fer aquest tipus de coses, continuar en el Pla d'Arbratge, que a veure si podem posar arbres en la ruta del colesterol a Carcaixent, que estaria molt bé, un casal jove, val? En el magasin de Cucó,
val? A veure com podem anar treballant, inicialitzar el tema. Seria molt important, per exemple, que poguessin donar la solució a la gasolinera de Luis Suñer. Claro, i això tema de projectes problema... són projectes que nosaltres pensem que són els projectes més grans que anem a tindre, perquè evidentment anem a millorar les vials, els camins rurals, en aquests diners que tenim, anem a fer un cap de gespa en el Tulell, un altre cap de gespa artificial perquè els nostres esportistes puguen tindre, anem a millorar la imatge del riu, si podem anem a fer un hangar de piragües que per a que la gent pugui practicar piragüisme, puguen baixar al riu, anem d'alguna forma també a protegir el tema de la murta, però intentar traslladar més gent a la casella i fer projectes que en la casella donen vitalitat. No? Hi ha una sèrie de qüestions, la Via Verda, entre Carcaixent i la Barraca, mirar a veure com podem fer, a veure si podem posar ja, que crec que sí, el tema de l'electrificació en el respirall, per a donar solució perquè els veïns... És que, clar, l'abandono d'aquest tema és molt complicat, però jo crec que n'hi ha macroprojectes que no són en si tan grans com gastar-se una gran diners, però que a poc anem a millorar la vida de les persones. No? Quan parlem de la millora de les instal·lacions esportives o de fer una acera, una vorera que pugui arribar definitivament al pavelló Pérez Puig, però on teniu vosaltres l'emissor, els vostres estudis, és que no hi ha vorera per anar fins allà la gent. Aquest tipus de coses que a la fi són xicotetes coses, costen diners, però milloren la vida i la qualitat de les persones. I sobretot, jo a títol personal, no hem de perdre el somriure. Alcalde, gràcies per atendre'ns amb aquests projectes de futur. Anirem parlant d'aquests projectes. Exacte. I de fer coses, no? I sobretot agrair-vos la vostra dedicació i el vostre esforç per atendre d'alguna forma, per a donar coneixement a la ciutadania del que se fa no sols en Alcira, sinó en la nostra comarca, de la qual nosaltres apostem fermament. Una de les qüestions és que pensem que la nostra ciutat ha de continuar sent la capital de la Ribera, però també referencial al país. I jo crec que això també estem aconseguint, el que la gent valore, el que està fent en Alcira des d'altres llocs de la comunitat. Alcalde, gràcies per contar-nos un poc sobre aquests projectes de futur i per la seva reflexió d'aquests dos anys. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. I procurarem passar el sol del migdia, el dimoni del migdia. Moltes gràcies. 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 I ja han sentit, això són els projectes de futur de l'equip de govern d'Alzira. Nosaltres ens acomiadem amb les paraules de l'alcalde d'aquest balanç dels dos anys que ja portem de legislatura, que porta de legislatura aquest govern municipal. Gràcies per estar ahí.